Más, más. Conduir-lo. Si almenys no ens paren. El que et deia, ja no falta que entrem a l'altra sala amb el... amb el multi en marxa. Amb el multi, exacte. No, és el primer bateria, per això. Ja veus. No, però ara aquí dins provem les altres bateries. Un moment. Hola, ¿verdad? Gracias. Ai, la càmera.